és trobar la llei, està això que tenim indicat així, no només que la prescripció gràfica de les probabilitats que s'he vist abans, i que és la llei de Newton i com diu que se presenten els números d'acord amb aquestes probabilitats que apareixen aquí. No sols va resoldre el problema, o va trobar la llei per a la primera xifra, sinó per a la segona, per a la tercera, fins i tot quan a més combinava les xifres per a les dues primeres, per a les últimes, per exemple, aquesta és la llei de Newton per a la segona xifra significativa. Fixeu-vos quan la cosa se va uniformitzant i si passeu a la tercera o a la quarta encara més. Aquesta per exemple la llei de les dues primeres xifres significatives, com apareixen, d'acord? I bueno, d'això estem parlant. Com que hi ha molt de descregut entre la gent, se creurà que estem parlant d'una d'aquelles coses que fem els matemàtics, que diem un contraexemple, i que sempre és una cosa complicada. No, en absolut, en absolut. Això que dic així és una reproducció parcial dels fitxers de les carpetes del meu directori del portal que tinc a casa. Mesureu el que mereix cada una d'elles, agarreu la primera xifra significativa i se repeteu això. Feu-ho en classe, però si no en teniu prou, per exemple, així teniu un anuari socioeconòmic de la Caixa, 122 variables, 71 províncies i comunitats autònomes. Ja em direu si la cosa no queda ben lluïda. El blau és el que heu trobat i la gent de Belfort el que hauria que passar. Més coherència no pot existir entre unes coses i altres. Doncs, per què? Què fem? Per què lo de la llei antifrau que s'enviarà? Perquè en algun moment aquesta gent ho ha pensat a dir si jo agarre la comptabilitat d'una gran empresa que hi ha amb un de números que venen tal qual, o agarre, per exemple, la generació Vicenda d'una persona que té una generació d'aquelles que conté molta informació, si no està manipulada, jo degué trobar-me en què les primeres xifres significatives de tot el que apareix allí s'estan comportant segons la llei de Belfort. Hi ha un senyor que escriu en l'any 88, un primer treball, després hi ha el Charles Carlo Beste, això és una revista de comptabilitat, i després està este senyor, Mike Nigrini, que en l'any 92 el que se dedica és tota la seva tesi a estudiar justament com evaluar els fraus fiscals, barata l'anàlisi de les freqüències de números. No sols això, este senyor manté una web molt interessant i de fet la seva vida l'ha dedicat a això. I per a que vegeu efectivament de què parlem, s'apretareu del mal del Fakell. El mal del Fakell és aquell que va fer una estafa piramidal al començament dels capricis que s'han fet allà a Canberra. Doncs això és un primer anàlisi de les declaracions dels regiments que mal hauria que tenia i comparat amb el que tindria que passar d'acord amb la llei de Belfort. Però per si no queda prou clar encara, així teniu, per exemple, el que passa quan la compareu amb els dos primers dígits. És a dir, el número no el primer, els dos primers, i veu com la divergència és molt més clara i tal. D'alguna manera el que està dient això